El que no pot ser és que hi hagi gent doncs, que per haver promogut idees polítiques i per haver fet accions en defensa de les llibertats i del dret a decidir d'un poble doncs, estigui amb presonats alguns, amb represaliats uns altres. L'única manera de trobar solucions als conflictes és parlant-ho i, evidentment, sempre que té que ser amb igualtat de condicions. I ara no s'està. I l'amnistia creiem que és una de les úniques vies que pot tornar a posar el debat sobre la taula i poder tornar a parlar de tu a tu.